Hola xics i xiques del Sant Miquel, herois i heroïnes del Samni. Bueno, com esteu? Espero que esteu bé. Segur, bueno, esta setmana segur que millor, perquè com ja podeu eixir, encara que siga una horeta, pues mira, ja podeu alliberar aquesta energia, un poquet més de llibertat que li doneu a la vida, que vos fa falta, sobretot vosaltres. Bueno, al gra. La idea de fer este vídeo és un poquet per explicar uns xicotes canvis en la dinàmica en quantes cajuts, la forma de treballar. Aleshores, el primer canvi que va haver serà l'exposició o que se van a penjar els resultats dels cajuts. De fet, esta setmana intentarem ja, bueno, si no avui, demà, intentarem ja que se pengen els resultats dels dos primers cajuts, d'acord? Per a que també els xiques vegin pues, un poquetet, sobretot, més que tot és per animar a la participació i que la gent se veja pues, com ho ha fet, no? Com ho haveu fet vosaltres també. Bueno, en quant al primer cicle, la dinàmica no va canviar molt. Aleshores és el dia de l'entrega del Kahoot, que tant Joan com jo hem pensat que en lloc de fer-lo dilluns, d'acord, el farem dimecres, per a que no s'ajunten totes les activitats del dilluns i la gent, els xiques no s'agobien, no vos agobieu molt. Aleshores, a meitat de setmana, normalment serà els dimecres, vos ficarem el Kahoot i tindreu normalment fins al diumenge per a poder fer-ho, d'acord? Entre dilluns i dimarts jo replicaré els datos i els dimarts se penjaran els resultats i a meitat de setmana a continuació se vos donarà el nou Kahoot, d'acord? En quant a tercer cicle sí que canvia un poquetet la dinàmica. També hem pensat, ja hem fet uns Kahoots de reforç, però a mi m'agradaria aprofundir un poquetet en cada unitat didàctica. Per tant, com se va treballar ara? Pues la idea és que jo vos entregaré a meitat de setmana, també dimarts, dimecres, la teoria, ja siga en forma de vídeo, en forma de PDF, és a dir, diferents formats per a que vosaltres podeu treballar-la, llegir-la tranquil·lament. Val? I a la següent setmana jo vos donaré el Kahoot sobre aquesta teoria. Val? Intentaré, pues, el més segur és que n'hi hagi menys temps per a poder contestar les preguntes, perquè ja teniu la teoria, que vos conec, que enseguida aneu a anar, que si al vídeo, que si als paperets, a veure enseguida ahí la pregunteta i contestar. Entonces, faré un poquetet retallaré un poquetet el temps de les preguntes. Però bueno, la idea simplement és donar-li un poquetet de vidilla, un poquet de xoc, val? A l'aprenentatge, en este cas en el Kahoot, i res més. Què passa en la gent que no ha pogut fer anteriors Kahoots? No passa res. Al final d'ací un temps, jo tornaré a passar pins nous per a que tot el món que no ha pogut, reitere, és que no han fet els Kahoot, d'acord, que ho tornen a fer, d'acord? Per a que se fiquen al dia, o igual pues, s'han animat més tard, o no s'han recordat, o no tenien ganes, etc. Per tant, al final, jo tornaré a passar pins per a que podeu fer tots els Kahoots de nou. Molt bé. I res més, pràcticament, això seran els canvis. Ja sabeu que teniu web família per a poder preguntar-me dubtes i aclaracions, preguntes, que n'hi ha alguns pares que ja m'estan preguntant, i en el nou vos vaig enviar també un correu també per si algú no està en web família o no pot connectar-se, etc., pues que tinga un correu meu per a poder enviar-me alguna pregunta, alguna aclaració. En el cas és que el correu és amate_gva.es, d'acord? De totes formes, estarà per escrit també. I res més, donar-vos les gràcies pel vostre interès, la vostra participació i que res, que estem allà i que enseguida mos vegem, que tenim ja ganes de compartir. Això temps, no n'hi haurà contacte, però bueno, almenys pues jo vos envio en este cas abraços virtuals, molts besos virtuals i que continueu tots en casa, d'acord? Vinga, moltes gràcies, adeu.